Si una cosa és certa, és que els catalans som inconformistes de mena. Fixeu-vos si som agosarats que hem decidit exportar als països on la competència és més ferotge. Qui, si no un català, s'atreviria a entrar en el mercat de la bellesa i el disseny a Itàlia? O a provar sort a la cuina del Japó, un dels països on la gastronomia és gairebé un culte. Alguns agosarats no només ho han intentat, sinó que ja són referents en el seu sector a milers de quilòmetres de casa. Ens caldran unes quantes hores d'avió, però ja us dic ara que l'espera pagarà la pena. Trieu la millor manera de viure el viatge i acompanyeu-nos fins a l'altra punta del planeta per demostrar que el món és dels valents. Benvinguts al Japó, el país on la tradició i la modernitat es barregen de maneres inversemblants. Un bon exemple d'això és la xocolata. Fins a finals del segle XIX, els japonesos ni la coneixien i avui ocupa un espai destacat als supermercats, perquè aquí menjar-ne no és cap pecat. Qui li hauria dit a un petit negoci de xocolata del barri del Clot de Barcelona que 70 anys després es convertirien en una gran empresa que exporta arreu del món? Al Japó envien una varietat molt especial, la que és 100% cacau, i en botigues com aquestes el consideren gairebé un producte medicinal. Creus que ells el prenen com si fos algo medicinal, fins i tot? Sí, de fet segur. En general la xocolata, doncs, sobretot en els alts percentatges, té aquest màrqueting, la xocolata. La gent coneix les propietats beneficioses del cacau. No es menja només la xocolata perquè t'agradi, perquè sigui dolça, perquè m'agrada més la taronja o el 86 o un 56% de cacau. També per les propietats. De fet, nosaltres, per exemple, tenim la percepció dolenta que la xocolata és dolenta, no? Però estava parlant abans de la pell, que engreixa els grans, i és tot el contrari. El cacau en si és beneficiós. Mentre nosaltres ens amoïna que la xocolata ens engreixi, al Japó són uns fans incondicionals dels polifenols que conté, uns components químics amb un alt poder antioxidant que rejuveneixen la pell i ens ajuden a lluitar contra l'envelliment. Amb aquestes propietats, qui es pot resistir a un trosset de cacau? Probablement, el dia de l'any que més xocolata mengen els japonesos és el dia de Sant Valentí. A ells els encanta adoptar festes de fora, però ho fan a la seva manera. I per tenir una bona perspectiva del tema, he quedat amb la Natàlia a l'edifici més alt de la ciutat. Hola, Natàlia! Hola, què tal? benvinguda. Merci. Aquí no són de petons, oi? No, aquí són més de reverència. Reverència. Que món estem, no? Sí. Aquí s'arriba a veure tota la ciutat? Tota. La Natàlia és arquitecta i en vol contagiar la seva fascinació per la ciutat. Ells celebren moltes coses, tenen moltes festivitats importades. O sigui, per exemple, fan el Halloween, fan el Nadal, fan el Sant Valentí... Clar, que no entra a la seva cultura, però bueno, els agrada molt festejar i com són molt de protocolaris, si hi ha una festa la celebren a lo grande. Explica'm com funciona això del Sant Valentí, perquè ho fan una mica diferent a nosaltres. Sí, a veure, això del Sant Valentí com funciona és el 14 de febrer, això sí que és com nosaltres la data. Sí, les noies regalen xocolata als nois. I després, un mes més tard, els nois regalen xocolata a les noies. Llavors és el 14 de març. I és obligatori? És a dir, si una noia regala xocolata a un noi, el noi després ha de regalar xocolata a la noia? Clar, depèn, o sigui, depèn de l'interès. Ja tens la resposta. Clar, és això. Si no t'ho tens un mes ahí de toqui, toqui, toqui. De nervis. De nervis, i després, bueno, pues sí, sí.
L'empresa que ara visitarem es dedica exclusivament a vendre productes que vinguin de fora. Ells també prenen la xocolata desfeta i, en aquest cas, ho fan amb aquesta varietat catalana feta amb sucre de canya no refinat i amb ingredients 100% ecològics. Això sí, ells li donen el seu toc japonès. This is very special because it's 100%, it's very strange. The first time for me and the first time I saw the product, it's 100%. It's a chocolate, yeah, I feel that. But, Japanese people care about much more the health conditions, so that's why people, choose the 100% chocolate. It's very tasty. It's a very bitter, more deep cacao flavor, and organic also, of course, and fair trade. So, they have many, good background or feedbacks from our customers. 食ぼう？いただきます。Catalan product, Japanese product mix. So we make a good culture, a mixed culture. Good collaboration. Ja que hem vingut fins aquí, vull conèixer les tradicions autòctones, des dels dolços fins a l'espiritualitat, i qui millor que la Natàlia per fer-me de guia. Primer, el rentat a l'esquerra. L'esquerra primer. Va, llavors estava fent al revés. Això és una salsa que sembla xocolata, però aquí tothom es confon i és atsuki, que és una pasta de mongeta vermella, que són com les mongetes molt les típiques de les vermelles. Clar, perquè és com de color marró i és dolç. És dolç, però és pasta de mongeta. I això serien, com si diguéssim, els seus bombons? Sí, el postre tradicional. El seu dolç és aquest? És aquest. Aquest també, la base és la mateixa. Tot és pasta d'arròs, que es diu mochi. Perquè així com nosaltres la xocolata és la base de la nostra pastisseria, aquí la base de la seva pastisseria seria... Sí, és l'arròs. La base és l'arròs, amb l'arròs fan de tot. Que, de fet, em sembla que són els famosos pastissets del Doraemon, saps? Els dorayakis, Els dorayakis, que ella es menja i que tothom allà a Catalunya es pensava que era xocolata i no ho era. No, decepció, sí. A la tradició nipona, el menjar és molt important. Si bé és cert que ells no són de grans plats elaborats, tenen un respecte absolut per la matèria primera. Per als japonesos, la senzillesa i l'alimentació van plegats, i d'aquí que la filosofia d'aquesta empresa de cava s'adigui perfectament amb la seva manera de ser. Li he demanat ajuda a la Arika perquè m'acompanyi a descobrir el panorama del cava al Japó. La Arika va estudiar espanyol a Pamplona i es va estrenar com a intèrpret als Jocs Olímpics del 92 a Barcelona i des d'aleshores fa de pont entre les dues cultures. Hola, ¿qué tal? ¿Te doy 2 besos? Sí. Claro. Aquí no es tan común, ¿no? No, pero estoy acostumbrada. ¿Este es el lugar? Exactamente. Vamos a ver la tienda. Nosotros estamos muy acostumbrados a tomar cava, pero sobre todo, este es el más común para nosotros. ¿Aquí también o les gusta otro tipo de variedad? Las chicas japonesas les gusta el rosado. El rosado. ¿Pero por qué rosado? Poner la foto en Instagram, que sale muy bien el rosado. Pero queda muy bonito, ¿no? 最初の一杯で飲まれること多いですよ。 En Japón, generalmente, está de moda tomar cava, sobre todo en los bares, que hay estilo que el cliente van y lo consumen a pie, ¿no? Pero aquí no es muy popular que la gente tome cava, por ejemplo, con el postre o con el pastel después de la comida. Al contrario de nosotros, que sí que es muy común. Pues brindaremos por los Juegos Olímpicos. Ya, Tokyo Olympic ni campeón. Kanpai. Arigato. Arigato. El cava va arribar al Japó fa 3 dècades. Quan es va començar a exportar aquí, només hi arribaven 100.000 ampolles. Avui dia superen els 8 milions i gairebé la meitat surten dels cellers d'aquesta empresa catalana. 当初ですね、カバということで販売に行きますね。そうしたらカバ
動物のカバを見に来たのかって言われたことがありましてですね、その背景にはですね、私がそれに仕事に関わったちょっとその系列っていうんですかね、流れを説明しますと、この会社から私オファーをヘッドハンティング頂戴しましてね、でその時にね非常に悩んだんですね。なぜかというとフレシネの名前もこの市場では26年前は誰も知らない。それカバというものも知らない。で市場も小さかったんですね。で非常に不安があったんですけど、一つだけね私がその自信持ったのはね、カバを飲んでみると非常に美味しいんですよ。私いつも言うんですがね、そのマーケティングだとか PR はね、ライトウェイ、グッドウェイってあるじゃないですか。正しい方法、ね、間違った方法というマーケティングやり方 PR、そうじゃないんですね。日本の場合文化が違うからね、ジャパニーズウェイでやらなきゃいい。日本スタイルでね、これはとても大切。A Tòquio no hi ha vinyes com les del Penedès, però sí que els arriba el nostre producte. En els últims 5 anys, el sector del cava ja factura a l'estranger el 80% de la seva producció. I el Japó és un dels mercats fonamentals. Segurament perquè marida molt bé amb el seu peix. Mireu quin espectacle. Són les 10 del matí i es mengen això per esmorzar. A Tòquio hi ha el mercat de peix més gran del món i no és casualitat. Els japonesos mengen a l'any l'equivalent al seu pes en peix. Així que de la mateixa manera que no podem concebre un brindis sense cava, tampoc existiria la cuina japonesa sense peix. Per cert, he vingut a buscar una cosa que m'ha encarregat el xef que visitarem aquest vespre. Hola, qui és l'últim? Sense conèixer gaire l'idioma, comprar-ho no serà fàcil, però segur que ens en sortim. Ok, thank you, bye. Ja la tenim? Hi, Ken. I brought you the fish as I promised you. Could you show me how you cook the fish? You show me? Okay. L'interès dels productes occidentals al Japó sempre ha estat molt fort. Per a ells, els exòtics som nosaltres. En restaurants com aquest saben molt bé què significa combinar el gust dels japonesos per la tradició amb la innovació d'altres cultures culinàries i aliments que vinguin d'altres països com els mediterranis. Ells, de fet, són el restaurant de Tòquio que més cava ven. Per què decidiu fer un local així? 10年前にスペインっていう文化でお料理の文化が日本に入ろうとしてました。でそこで私たちがもともと私もみんなスペインが好きでヨーロッパが好きで、スペインの料理だとその文化が入っていくことで日本で届けていっても、絶対に認めてもらえるって思ったのと、カバが日本まだ馴染みがなくて、フランスのシャンパンだったものがカバ。Es considera un producte exclusiu o de luxe? カバやっぱり比較的飲みやすいシーンを選ばないので、ご家庭でも日本の家庭料理と合わせて皆さん飲まれます。ビール、ワインでカバ。そう、乾杯。乾杯。Els japonesos són uns grans defensors dels seus costums, però això no vol dir que es tanquin a provar-ne de nous. Si una cultura els agrada, la fan tan seva que passa a formar-ne part del seu dia a dia. Canviem una capital tan cosmopolita com Tòquio per una ciutat més modesta amb aires de muntanya. Som a Aosta, coneguda com la Roma dels Alps. Aquí no se celebren gaires desfilades de moda, però els seus habitants són tan presumits com a qualsevol altra part d'Itàlia. Perquè si hi ha una veritat universal és que els italians i les italianes són guapos, guapos. I no és casualitat, podríem dir que el culte a la bellesa és com una segona religió al país. Sortir al carrer no és un tràmit qualsevol. Aquí sortir al carrer és el repte d'estar perfecte.
A Itàlia, el sector de la cosmètica mou cada any més de 10.500 milions d'euros. Una autèntica barbaritat, sobretot si tenim en compte que a Catalunya amb prou feines superem els 2 milions. Aquí la competència és ferotge, però hi ha una empresa catalana que ha aconseguit ser en els millors centres d'estètica. La Federica em porta a un d'ells i té una amiga que s'està preparant per a una ocasió molt especial. Due baci. ¿Baci? Due baci. Baci. ¿Dónde está el centro? ¿Es aquí? Federica, ¿las italianas se arreglan molt? Sì, l'italiana nasce nel bel paese, quindi è molto attenta alla sua cura e alla sua bellezza. Mai barocca, mai troppo costruita, ma sempre a posto, naturale, ma molto curata. Sì. Federica, e la tua amica? La mia amica ci sta aspettando in questo momento perché si sta preparando in Beauty Farm in quanto sarà testimone per un matrimonio. Ah, sì? È un'occasione molto particolare e c'è bisogno di trattamenti estremamente particolari. Andiamo a vederli. De seguida coneixerem l'amiga de la Federica, però abans descobrim qui serà l'encarregada de fer la màgia. Això sí, ajudada amb les nostres cremes. Ve molta gent aquí a fer els tractaments? Sì, molto, perché in Italia si usa molto curarsi il viso, le mani, specialmente per un'occasione come la testimone. I quin tipus de cremes fan servir les italianes? Ok, allora principalmente antirughe per cercare di evitare l'invecchiamento precoce. Quindi tendenzialmente si cura un pochino prima il viso. Això a tot arreu? Sì, esatto. A tot arreu es fa el mateix? Esatto, sì. I pel cos? Anticellulitico? O... Sì, e anche liporiducente per il discorso di avere una silhouette perfetta. Com aquesta? Sì, più o meno. Doncs anem a veure la teva amiga? Sì, andiamo. Ja, ready? Prego, venite pure. Eccoci. Ciao. Ciao. Rossana, troppo bella per il matrimonio? No, non troppo, dai. La più bella sarà la sposa, vedrai. Io poi arrivo di seconda. La seconda. Quin tractament li faràs? Ok, allora quello che andiamo a fare oggi è il trattamento che si chiama Rage Pill, che è un trattamento molto rivoluzionario dal punto di vista estetico, perché va a fare sia una sorta di rigenerazione cellulare per il viso, sia dà comunque delle vitamine. E quindi migliora l'aspetto cutaneo. Aleshores, la crema entra molt a la pell. Sì, molto, perché ha un doppio peso molecolare che va in profondità del tessuto e quindi si sviluppa un rigeneramento più veloce. E quindi questo fa sì che la pelle rimanga più luminosa e più distesa sul viso, che è poi quello che interessa la nostra cliente, cioè di rimanere più bella per quel giorno. Mentre elles acaben el seu tractament, a mi m'han proposat fer un maquillatge a l'estil italià i no els he sabut dir que no. De fet, estar en un spa com aquest, per nosaltres, és com un luxe, però per les italianes és el pa de cada dia. Ciao! Ciao! Finito. Sì? Sì? I ara que ja sóc una més entre les italianes, he quedat amb en Marco. Ell és l'encarregat de fer arribar aquestes cremes miraculoses de què parlen totes les esteticistes arreu d'Itàlia. La seva fama va des dels Alps fins a Sicília, i això té mèrit en un país tan exigent com aquest. Marco! Ciao Elisabeth! Come stai? Bene, tu? Molto bene, splendida! Splendida! Italian style! Bellissima! Com la Sofia Loren! Perfetto, perfetto! Ascolta, els homes es cuiden tant com les dones? In Italia sì. anche l'uomo si prende molta cura di sé per un fatto di piacersi e piacere. Oh, tu ets un bon exemple. Oh, grazie. I com una marca catalana ha aconseguit entrar en un mercat italià
que és un mercat tan competitiu. Sì, il mercato italiano, ma non solo il mercato italiano, tutti i mercati sono difficili da penetrare, però con un'azienda come Kingwell e i supporti che possiamo offrire a livello visivo e di comunicazione, riusciamo a portare all'interno dei centri estetici un prodotto funzionale con dei risultati eclatanti, quindi è l'insieme che è vincente. Ens queda clar que la imatge i la bellesa tornen bojos als italians, però és que l'art pràcticament el van inventar ells. Tot i així, nosaltres som bons alumnes i hem après que la funcionalitat i el disseny poden anar plegats. Els catalans som gent discreta i sovint passem desapercebuts, però sabíeu que alguns dels museus més importants de Turín i l'estadi de la Juventus són més segurs gràcies a nosaltres? La responsable és una empresa de Sant Feliu de Llobregat que fabrica panys de portes únics a Europa. Els seus dissenys combinen allò impossible, seguretat i qualitat a bon preu. Fa 30 anys van fabricar el seu primer pany elèctric al garatge d'una casa i avui dia els seus mecanismes obren i tanquen portes d'arreu del món, com la d'aquest centre comercial, just al costat de l'estadi de la Juve, on m'espera en Luca. En Italia, ¿dónde estáis concretamente? Bueno, en Italia la verdad es que estamos en muchos lugares. Justo aquí en esta ciudad, además de este centro comercial Mondo Juve, estamos también en el mismo estadio de la Juve. Pero y entonces si estáis en el estadio de la Juve es como si el Barça estuviera ahí espiando a la Juve, porque si estáis cerca del vestuario y nada más a la salida, ¿es así o no? Podemos estar en la salida de emergencia, tanto como en la puerta misma del vestuario o la puerta para entrar directamente al campo. Y aquí, concretamente en el centro comercial, ¿para qué sirven vuestras cerraduras? ¿Es un tema de seguridad? Principalmente nosotros nos ocupamos de la seguridad de las puertas de emergencia, de las salidas de emergencias. ¿Y cómo son vuestros mecanismos? Porque son muy pequeñitos, pero me imagino que mira, muy complejos. Siempre tengo uno en el bolsillo, siempre llevas así que puedes casualmente uno en el bolsillo. Mira, aquí es donde va el pestillo de la puerta. Este, cuando recibe el impulso, se abre. Mira, aquí, por ejemplo, justo aquí está una salida de emergencia a donde está nuestro producto. Uscita di emergenza. Bueno, entonces esto mira, iría justo aquí, así. Al revés. Ok, al revés. Así. Con la parte así, se monta así, así la puerta se puede abrir. Pero esto al ser una puerta de emergencia... Claro, en caso de incendio, por ejemplo, que toda la gente va corriendo en las salidas de emergencia, cuando aprieta y llega a X presión, la puerta se abre aunque no haya impulso eléctrico. Vale. Y entonces, claro, es otro modelo. La gente corriendo, huyendo, claro. ¡socorro! Ara que ens sentim tots una mica més segurs, què us sembla si anem a veure com s'instal·len aquests panys a les portes? Perquè estem parlant d'una cosa molt petita, però que alhora marca la diferència. Alessandro, ¿y cómo es que una empresa de Italia con puertas 100% italianas vais a buscar en la cerradura a Cataluña? En este tema de cerraduras eléctricas, de portero eléctrico, el mercado de hace años estaba un poco dominado por los alemanes, que eran siempre los fabricantes de calidad, muy cuadrados. Es algo muy técnico, ¿no? Muy técnico, exactamente. Y muy especial, porque además aquí estamos, por ejemplo, en una fábrica de puertas cortafuego. Entonces hay normativas muy exigentes, normativa europea, sobre el tema, y que todas las puertas, como los particulares que montamos dentro de las puertas, tienen que tener performance y tecnicidad importante. Y por eso entramos en contacto con estas empresas de Cataluña, que son fabricantes de portero eléctrico, y que nos daban garantía de fiabilidad, de performance y además de entrega de producto. Claro, algo tan sencillo como una puerta, claro, ¿no? En realidad parece, es algo muy complejo. Parece muy sencillo porque en teoría la puerta es una puerta batente, ¿no? Que abre y cierra un sitio. Pero no es así, no todas son iguales. Hay puertas completamente diferentes entre ellos y hay performance que se pregunta a la puerta completamente diferente también. ¿Y esto es lo que hay dentro de una puerta cortafuegos? Exacto. Esto es un vidrio cortafuego
puede quedarse 2 horas adelante de un horno, delante de un incendio, sin pasar la flama, claramente. Está homologado por eso. Y del mismo modo que las puertas son muy distintas entre sí, las cerraduras también tienen que ser distintas según el tipo de puerta. Claro que sí. Cada puerta tiene una cerradura y cada destinación de la puerta después tiene una necesidad. Qui ens hauria de dir que una cosa tan simple com una porta necessiti tanta ciència? Els panys cada cop són més sofisticats. N'hi ha d'electrònics, magnètics i d'alta seguretat, però per molta tecnologia que tinguin, sempre faran falta 2 mans per posar-lo en marxa. Andiamo a vedere il funzionamento di uno sbocco elettrico, un incontro elettrico. L'incontro elettrico è un dispositivo che abilita l'apertura a distanza di una porta dotata di una normale serratura meccanica. L'incontro elettrico viene azionato tramite l'impulso elettrico che praticamente abilita o disabilita l'apertura della porta. Allora, in questo caso andiamo a montare lo sbocco elettrico su una porta secondaria a doppio battente. Andiamo a prendere il filo, lo colleghiamo alla sonda che è stata inserita all'interno della porta durante la produzione della porta. Perché això ha d'estar a dins. Ok. Tiriamo più il filo che ci dà noia. Prego. Així? Així? No. Ok. Així? La vite. La vite. Així. Ecco, l'altra I vite. aquí l'altra. L'altra vite dall'altro lato e così fissiamo il frontale alla porta. È un po' complicato, ma... Sadu. Brava. Ja està. Ok. Fàcil. Facile. Facile, sì, certo, molto. Avui ha quedat demostrat que per als catalans no hi ha un mercat difícil. En el fons, la bona entesa amb els negocis té molt a veure amb la cultura i amb els punts en comú que tenim els uns i els altres. Si amb els japonesos compartim el nostre respecte per la tradició i la qualitat, amb els italians coincidim en la nostra passió pel disseny i la bellesa. I això ens converteix en empreses fortes al seu mercat. Un cop més, jugar en camp contrari no vol dir que s'hagi de perdre el partit. De moment, el podem guanyar per golejada.